Des de que el passat mes de setembre el Consell comunicara al grup Ribera Salut la no renovació de la concessió d'Alzira, són moltes les preguntes que han sorgit sobre el futur dels seus treballadors. Este és el tema que avui ha tractat la Confederació Empresarial Valenciana i Broseta Abogados en el Fòrum Tècnic Jurídic de la Cooperació Públic-Privada. Durant la sessió ha intervingut la magistrada del Tribunal Suprem, María Luisa Segoviano, qui ha explicat alguns dels supòsits que podrien donar-se. En el momento en que ya no tienen que prestar servicios para la administración, sí van a continuar en la empresa privada de la que dependían o si la administración, al haberse producido la reversión del servicio, tiene o no tiene que asumir a estos trabajadores. A més, la magistrada ha assegurat que és una qüestió que pot complicar-se perquè l'administració no podria assumir treballadors sense respectar els principis d'igualtat, mèrit i capacitat. Si l'administració se hace cargo de un número relevante de trabajadores que venían dedicados a la contrata o subcontrata, se entiende que hay una sucesión de plantilla, por lo tanto hay sucesión de empresa y la administración tiene que subrogarse en los derechos y obligaciones que tenía la empresa privada con estos trabajadores. María Luisa Segoviano ha conclòs afirmant que totes aquestes qüestions encara no s'han plantejat sobre el Tribunal Suprem. Ha assegurat que es tracten de reflexions sobre supòsits que podrien arribar a donar-se en casos com el de Ribera Salut.